òbviament existeix un discurs molt autocomplaent, un discurs de classe, un discurs hegemònic en relació al turisme que l'associa a un valor econòmic, cultural, positiu, com un element que ha d'ajudar a construir, a definir la ciutat. A través del turisme es justifiquen moltes coses de la ciutat i per tant crec que això és innegable, que fa dècades que existeix, que el tenim avui dia, però la cosa crec que és interessant i l'evidència d'on estem ara és que aquest discurs hegemònic, de classe dominant, està sent contestat i que per tant no ens ho creiem, que el turisme sigui tan bo. I bé, crec que és interessant en aquest sentit de creació de contradiscursos, de no acceptar, de contestar o de posar en qüestió aquestes idees que per inèrcia tenim